Bon dia. El meu nom és Antoni Ferreter, sóc el fundador i director de la botiga de robòtica ro-botica.com, situada a Barcelona. La nostra especialització és la robòtica personal i educativa, concretament la robòtica educativa i de hobby, també, que té moltes sinergies. Un producte excepcional i bastant desconegut és el producte Bioloid, de la marca coreana Robotis. És un sistema escalable, en el sentit de que es poden començar amb pocs kits i poques peces i anant-lo ampliant fins a fer robots més complexes, i tot això d'una forma guiada i molt, molt ben pensada. Amb uns, per exemple, el kit bàsic seria el Bioloid Beginner Kit, que té 4 motors i una sèrie de peces de plàstic, però amb aquest sistema ja et permet fer iniciar-te en aquesta plataforma robòtica amb fins a 12 robots diferents. Això sí, té la limitació de que té 4 motors. Sobre aquest kit s'hi poden anar afegint motors addicionals. Això, més que motors, són actuadors X12, és més que un servo. Porten un microcontrolador a dins, de manera que es poden llegir característiques del servomotor, propietats com la força que aguanta, el torque, la temperatura, la calor, està, i el pots parametritzar. Una altra característica curiosa d'aquest sistema és que funciona amb un bus sèrie, és a dir, cada servo es connecta, aquí ho veurem potser millor, es connecta al següent, van numerats i es connecten en sèrie amb un bus daisy chain fins al controlador. Llavors, afegint, per exemple, sobre el Bioloid Beginner Kit, 3 motors, en total amb 7 motors, es pot fer, per exemple, aquest robot, que és un caminador bípede amb sensor que detecta obstacles, etc. És un exemple dels 12 robots que es poden fer amb aquest.